Bon dia, desperta Catalunya, Marc Maginedes, tu descansa, company, són les 8, som al Matí de Catalunya Ràdio. Estem contents perquè el nostre company del periòdico Marc Maginedes, un dels milions de víctimes de la guerra de Síria, afortunadament ha pogut tornar a casa, pendents, però, dels companys del Mundo encara retinguts. L'arribada del Marc ens dona esperança també per ells. Però arrenquem la setmana amoïnats per la situació a Ucraïna i les relacions entre Rússia i Occident. Vladimir Putin té forces militars a Crimea, Obama li demana que la retiri, l'OTAN l'adverteix que no pot violar la sobirania d'aquell país. De seguida us informarem de tot plegat des d'allà, Ana Cortades. No són bones notícies per la pau, aquesta situació. Però avui es compleixen 38 anys dels fets de Vitòria, el 3 de març del 1976, en plena transició. La policia va entrar en una assemblea de treballadors en una església, va matar 5 persones i va fer un centenar de ferits. Ara fa unes setmanes, a Rodolfo Martín Villa, que era aleshores el ministre de Relacions Sindicals, li preguntàvem pels fets de Vitòria i ens va dir això. Antes y después de los sucesos de Vitòria y en todos los gobiernos, democráticos o no democráticos, de derechas y de izquierdas, ha habido problemas de encontronazos en manifestaciones muy parecidos a los que hubo en los sucesos de Vitoria. I perquè no pensen així les persones que s'han carallat per intentar fer justícia amb els crims del franquisme, avui en parlarem. En parlarem amb l'advocada argentina Anna Mesuti. Ella és aquí i ens podrà explicar si Martín Villa, ministre després de la democràcia, i tants altres polítics que van transitar de la dictadura a la democràcia són un escull perquè es col·labori amb la instrucció de la revisió històrica d'aquests casos. El tancament de portes del govern espanyol a la justícia universal aprovat fa un parell de setmanes podria tenir conseqüències en sentit invers en la investigació oberta de la jutge Servini a l'Argentina? És una pregunta que no trigarà a tenir resposta. Però no patiu, que us farem tota la crònica dels Oscars. Gravity i 12 anys d'esclavitud, les grans triomfadores, una gala que ha tingut moments de tot. Repartiment de pizzas, autofotos i la decepció d'un llop de Wall Street, Leonardo DiCaprio, que s'ha quedat sense estatueta. Qui ha encertat totes les quinieles? Àlex Gorina. Que una de dues, o li va quedar una via d'accés tipus Snowden amb l'Acadèmia, o és, amb permís de Jaume Figueres, el gat amb més glamour de la crítica cinematogràfica del país.